la convocatòria té un objectiu, que és allò que diem sovint, que les dones ens hem de fer veure, ens hem de visibilitzar, perquè sovint la nostra activitat, la nostra presència, doncs queda amagada. Les dones, com a principals patidores o de la situació, de les polítiques que es fan, teòricament per fer front a la crisi, però que sabem que ens estan ensorrant més a la crisi, doncs hem de ser-hi. Què hem intentat fer? És un document que intenta fer, com deia la Rosa, un passeig per totes les situacions de desigualtat i, per tant, constatar que estem davant una situació de desigualtat estructural que no és causa de la crisi, que ja venia d'abans, que havíem fet alguna passa amb el tema de la igualtat, però que estàvem molt lluny encara d'haver assolit la igualtat en termes totals, i que el que ens trobem és que tota aquesta situació de crisi està servint per retallar drets, especialment aquests que són més febles. Els drets de les dones, que encara no estaven prou consolidats, han sigut dels primers a caure i han sigut dels primers a desaparèixer de totes les agendes. No? Ara ja no es parla d'igualtat perquè no toca, ara ja no es parla de conciliació perquè no toca, ara ja no es parla d'assetjament perquè ara estem per altres coses més importants. Si no parlem d'això ara, quan sortim de la crisi, la situació que ens trobarem serà absolutament desastrosa. La importància d'adherir-se a la vaga, per tant, ser una vaga social, és prioritari que gent com nosaltres, que estem en contacte amb altra gent, fem xarxa. Això, què vol dir fer xarxa? Doncs, a veure, no ens cansem d'explicar el per què anem a la vaga. El per què anem a la vaga, tot el tema de retallades, això va cada vegada més. La veritat és que fa por fins a on arribarem, i crec que és un moment en el qual tots i totes hem de sortir al carrer.